mentira. Milers de barcelonins s'han unit aquest diumenge a la popular passejada amb bici patins que cada any recorre els carrers més emblemàtics de la ciutat. Una passejada lúdica de 13 quilòmetres oberta a tothom que ha començat a la Cruïlla d'Aragó amb Balmes i que ha arribat fins al Fòrum. M'encanta l'esport, m'encanta la bicicleta i sempre que puc l'agafo. És una festa que molt, molt familiar i penso que s'ha de tirar endavant. El meu pare també surt molt amb bici amb mi i mai he fet aquesta cursa, però m'ho han recomanat ells i hem vingut aquest any. Que n'hi ha molta gent i que està molt bé perquè facilita fer esport i que no contamina. Porta molta gent i és un esport molt maco. Hi ha molts carrers bicis nous i cada cop està millor. Si no tenen bici, hi ha bicis per llogar, o sigui, no hi ha excusa. A Barcelona actualment la bicicleta es agafa molt, eh? Falta que ens regulem nosaltres mateixos una mica, que ens eduquem. La festa de la bici i els patins continua al parc del Fòrum amb el Bike Show. Curses infantils, àrees freeride, competicions, exhibicions i exposicions per passar un diumenge sobre rodes.